Jo sóc de les que em reivindico feminista sense cap mena de dubte, no? Però crec que, per desgràcia, no ens podem, diguem, relaxar perquè hi ha regressions, hi ha marxes enrere, en aquests moments on estem en un moment, per exemple, on els extremismes, no? Especialment d'alguns partits, doncs tornen a sortir de forma molt intensa, fixa't que tornen a posar en agenda, no?, el tema de les dones, no? I per tant continua havent un intent, no?, d'amagar aquesta lluita, no? Jo vaig reconèixer, doncs, el dia que vaig fer la meva presa de possessió, no com un acte individual, que mai l'he viscut així, i especialment, doncs, això, el fet de ser la primera dona alcaldessa, perquè sé que n'hi van haver moltes, doncs, que ho van intentar abans que jo, independentment del color polític, i per tant em sento, diguem, arribar a la meta, doncs, d'altres que han corregut abans que jo, no? I per tant, ho han fet possible. Per tant, em sento, doncs, devent un trosset d'aquesta història, compartint un trosset d'aquest moment històric amb totes elles.